Juan Hoisern, candidat a la presidència de la Federació Catalana de Futbol, ha impugnat la repetició de les eleccions celebrades al febrer al Tribunal Català de l'Esport. Hoisern acusa el president Joan Soteras d'irregularitats en el procés electoral. Assegura que 171 clubs van votar de forma fraudulenta, 21 sense condició d'electors i 3 sense portar el document de representació. El sabadellenc no s'ha mostrat sorprès i ha explicat les raons de la impugnació d'Hoisern. L'únic que està fent és posant cortines de fum constantment i aquí comença el círcul, perquè ha començat el judici del Cassoble. Està intentant, doncs, a qualsevol preu, tenir la Federació Catalana de Futbol al seu abast per treure una sèrie d'informacions privilegiades que, si no està dintre, no les podia treure pel seu ús personal. Hoisern, que s'ha carallat contra Soteras per aquestes declaracions, demana excloure la candidatura del sabadellenc i proclama la seva com a guanyadora, i si no fos possible, repetir de nou les eleccions. Joan Soteras, però, ha defensat la netedat dels comicis. L'acte aquest d'aquestes votacions, d'aquestes segones votacions, va ser fet escrupolosament amb el màxim de cura de que tot fos d'acord amb les dirigents, amb tot el que ens va posar sobre la taula el Tribunal Català de l'Esport, perquè no hi tinguessin que tenir cap tipus de problemes. Soteras s'ha mostrat tranquil perquè assegura compta amb el suport majoritari dels clubs catalans. El president, però, té preocupació per la imatge de la Federació Catalana de Futbol. Crec que s'està fent molt mal a la Federació Catalana de Futbol, s'està fent molt mal al futbol català i crec que estem donant una imatge molt dolenta pel que és la Federació, pel que és el futbol i pel que és Catalunya. Ara caldrà esperar la decisió del Tribunal Català de l'Esport, que haurà de decidir si accepta a tràmit la impugnació i ordena la repetició de les eleccions.